Bé, bon dia a totes i a tots. Bon dia, bonjour. Bonjour a tous. Très bienvenue ici à l'Université de Barcelone, dans cette salle. Tout d'abord, je tiens à remercier et à vous présenter mes deux collègues et amis qu'on avait organisé tous ensemble ces colloques. La vida de les històries, el testimoni filmat. Dins de les activitats de l'Observatori, que som una xarxa de més de 40 socis en més de 25 països, doncs col·laborem amb diferents institucions acadèmiques, centres de recerca, també institucions públiques, privades i entitats de la societat civil. I aquest és el nostre col·loqui que comissionat per Marina Vinyes, amb un gran treball i un gran esforç, que ella és l'especialista que us explicarà els continguts d'aquest col·loqui, doncs forma part també d'un paquet d'activitats que, gràcies a que l'Ajuntament de Barcelona per primera vegada a la història doncs, disposa d'un comissionat sobre programes i polítiques de memòria, polítiques públiques de memòria, dirigit, òbviament, pel professor Ricard Vinyes, doncs hem pogut fer un conveni sobre moltes activitats que, de forma transversal, iniciem, debatim, endeguem i també activem doncs, aquí a Barcelona. Sense més dilacions, només agrair també a les altres institucions que han col·laborat amb aquest seminari, també a part de l'Ajuntament de Barcelona, òbviament, que som organitzadors, coorganitzadors, l'Institut de Passats Presents de la Universitat de Barcelona, com a coorganitzadors també la Comissió Europea a través dels seus programes de memòria, dins del Remembrance Strand d'Euro for Citizens, i després, com a col·laboradors, doncs, òbviament, l'obertura i la predisposició doncs, de l'Octavi Martí i l'Esteve Riumbau de la Filmoteca de Catalunya, on hi tindrem unes sessions de cinema, unes sessions golfes, els dos vespres, i després, com veureu també aquesta tarda, la Fundació Tàpies i el memorial, l'institució del Yad Vashem d'Israel, i també la Nancy Berthier, que col·labora també doncs, del seu institut de París-La Sorbona sobre estudis hispànics. Jo no m'allargaré més, sí que recordar que ja vam fer fa un temps, doncs una espècie de col·loqui molt transversal, on hi havia no només experts, sinó també molta gent de la societat civil, inclús alumnes que havien guanyat dos premis de recerca a l'estat francès i que havien parlat del testimoni i de la recuperació d'aquest testimoni a través d'un sol mitjà i un sol canal de transmissió, i hi vam quedar de totes maneres, era 2007, sorpresos positivament, i van ser els dos que van guanyar el programa de França, diguéssim, que era a través del hip-hop. I a través del hip-hop havien treballat el testimoni, sobretot no només de les víctimes, que eren els nens d'Isier, sinó també a través de la relació del procés de Klaus Barbí, que és un procés doncs, que el Museu de la Resistència a la Deportació de Lió doncs, en tenen cura del seu testimoni filmat de tot el procés Barbí, fins i tot com part de la seva exposició permanent d'aquest doncs, centre memorial. I aquell debat on es van presentar aquests premis d'aquests joves, molt joves, estudiants, doncs ja va sortir. Què farien aquests memorials, què farien aquests centres, què farien doncs, tots aquests professionals que treballem o que treballaven en aquests llocs davant de la fi del testimoni. No? D'alguna manera, aquí tindrem, i la Marina ens ho explicarà millor també, doncs, molt bons exemples de com es pot treballar des de diferents disciplines i quins dilemes, debats i sobretot també conflictes dins el món no només acadèmic, sinó a través de la transmissió artística d'on generen aquests testimonis. Moltes gràcies, merci beaucoup. Je vous désire très bonne séance de travail et je passe la parole à monsieur professeur Ricard Vinyes. Bé, abans de res, agrair-los la seva assistència en aquest acte que ha estat promogut, coordinat i produït per l'Observatori Europeu de Memòries, amb la col·laboració del Comissionat de Programes de Memòria a través d'una institució nova que vam crear l'any passat, que és l'Institut dels Passats Presents. Haver pogut fer aquesta col·laboració, el cert és que a mi m'omple de satisfacció,
En realitat, l'Institut dels Passats Presents és un organisme creat des de l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona que, per promoure la recerca, difondre els resultats i la recerca precisament sobre els processos socials en els quals es construeixen les imatges del passat i divulgar aquests resultats. No? Per tant, formant part de la política memorial del govern de la nostra ciutat, doncs, empènyer, participar en aquest acte, era una necessitat. Sobretot si tenim en compte quina és la política memorial que hem establert. La nostra intenció, i més que la nostra intenció, la nostra realització, allò que estem construint, es fonamenta a partir del gir memorial que s'ha anat produint, que hem observat que s'anava produint en els darrers 10 anys. Amb aquesta expressió de gir memorial, jo m'estic referint a la tendència que ha desplaçat la memòria com a deure, que ha desplaçat a la memòria com a imperatiu moral, substituint-la per la memòria com un dret civil. Això en primer lloc. Suposar que la memòria no és un deure per part de l'administració, sinó que és un dret civil pel qual l'administració ha de vetllar, això implica que garantir l'exercici d'aquest dret fa que l'administració hagi de crear, de generar i estimular una política pública de memòria per garantir justament aquest dret. I aquest sí que és un deure de l'administració. Aquest és el primer fonament dels criteris del govern de la ciutat, amb la nostra política memorial, considerar la memòria com un deure, com un dret de la ciutadania que l'administració ha de garantir. I en segon lloc, considerar que la memòria no és el record d'una experiència viscuda, sinó que és la presència d'una transmissió, fins i tot d'una transmissió realitzada per una persona que no ha viscut aquella experiència que es transmet. I en aquest sentit, tota memòria és contemporània. Per tant, a partir d'aquest principi, el que més ens ha interessat crear, protegir i estimular són les estructures de transmissió. Estructures de transmissió que tenen molts formats, des de estimular o preservar o ajudar entitats memorials, fins a promoure exposicions, actes que poden ser instal·lacions efímeres o, precisament, actes, seminaris, col·loquis, com en el que estem desenvolupant en aquests moments, que justament parlen del testimoni i, per tant, parlen d'una estructura viva de transmissió. Com s'organitza, què fa, com es reprodueix i com transita. No? Per aquest motiu, estar presents en aquest seminari, des del primer moment que se'ns va fer la proposta, ens hi vam implicar, veure com s'ha estructurat el seminari i que, a més, ha estat promogut per l'Observatori Europeu de Memòries, doncs el cert és que m'omple de satisfacció. Res més i moltes gràcies. Marina. Sí. Bé, moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí aquest matí. M'afegeixo abans que res als agraïments del Jordi, als organitzadors, a totes les entitats col·laboradores, doncs, entre els quals alguns representants estan entre nosaltres, l'Elia Benavit de Liat Baixem, la Nancy Bertier de la Sorbona. I aprofito per donar les gràcies al meu torn a l'EUROM, a l'Observatori Europeu de Memòries, per haver-me permès o convidat a programar aquestes jornades i molt especialment al seu equip, el Jordi Guixer, el Ricard Conessa, a la Fernanda Sanuzzi i a l'Àngel Cerdà, amb qui he tingut el plaer de col·laborar aquests darrers mesos. Com heu pogut llegir el fulletó que podeu obtenir a l'entrada, el programa es reparteix en dues jornades, la d'avui i la de demà. Aquest matí es desenvoluparà tot aquí a la Universitat de Barcelona i a partir de les 4 de la tarda us convidem a desplaçar-nos a la Fundació Antoni Tàpies per estar més a prop de l'exposició de Susan Meiseles, Mediacions,
on la fotògrafa conversarà amb en Carles Guerra, el director d'aquesta fundació i comissari de l'exposició, i junts proposaran la visita comentada de l'exposició, una exposició que després anirà al Jo de Pom i finalment al MoMA. Això serà a partir de les 5, però abans tindrem el gust d'escoltar la Marta Marín Domine, que també està aquest matí entre nosaltres, qui presentarà un recorregut personal al voltant d'alguns dels seus treballs artístics en relació a la representació testimonial, ja sigui en forma de pel·lícules o d'instal·lacions artístiques. La jornada de demà tindrà lloc tot el dia en aquesta mateixa sala on ens trobem ara mateix, excepte la projecció de la pel·lícula Drancy à venir d'Arnaud de Palier, que tot i que no està marcat en el programa, tindrà lloc per qüestions tècniques de projecció a l'aula magna de la universitat, però després tornarem a aquesta sala on podrem escoltar la Susana de Sousa Díaz, aquí entre nosaltres, a la Liet Benavip, a la Fina Virulés, a l'Emanuela Loa i finalment, a moda de clausura, tindrà lloc una conversa entre aquest darrer, entre l'Emanuela Loa i l'artista Esther Schelef-Gers. Això durant el dia, perquè al capvespre us proposem dues cites a la Filmoteca de Catalunya, una avui i una demà, a 9:45, on s'hi podran veure les pel·lícules Another World, Ce qui arrive par la mer, Je m'appelle, Je demande la lune, de Manuela Morguem, i demà la gran pel·lícula de David Perloff, Memòries del procés Eichmann, que serà presentada per la seva filla, la també cineasta Yael Perloff, i per Liet Benavip. Totes tres pel·lícules, com potser sabeu, són inèdites a casa nostra i han estat especialment subtitulades per aquesta ocasió per poder ser mostrades aquí. Així que reitero els meus agraïments a la Filmoteca i us convido a que no us les perdeu. Per últim, m'agradaria assenyalar que la conversa prevista entre Vicente Sánchez Biosca i el cineasta Ritipan finalment ha estat anul·lada per qüestions alienes a la nostra voluntat. Això ja ho recull la versió paper del programa, però sóc conscient que encara circula per les xarxes, així que no podrà tenir lloc, prefereixo avisar-vos d'entrada. I bé, dit això, després d'aquesta presentació molt breu del programa, m'agradaria apuntar algunes idees o algunes notes, també molt breument, per engegar aquestes jornades de reflexió i situar-ne mínimament al debat teòric o conceptual. M'agradaria simplement llançar algunes idees a la sala, que espero que podran ser represes, ampliades o fins i tot contestades a mesura que les sessions comencin a caminar per elles soles. Bé. Quan parlem d'imatge i de testimoni, ens hi podem apropar de dues maneres principals. D'una banda, podem parlar de la imatge com a testimoni, és a dir, com a traça d'un esdeveniment, i aquí prendríem en consideració la manera com llegim les imatges i com les imatges també produeixen una certa visió del passat, inventant les formes que el faran visible, és a dir, del caràcter performatiu de les imatges en aquesta construcció i transmissió del passat. I per l'altra, la que ens ocupa en el marc d'aquesta trobada és la imatge del testimoni, és a dir, el paper de les imatges i més generalment de l'activitat de figuració en la producció d'un testimoni i la construcció d'una relació amb l'altre i amb el passat traumàtic. Aquest moment figuratiu és present en tot testimoni en el sentit que aquest posseix una forma i com tota forma exigeix un espai social i ètic per desenvolupar-se. Quina forma pren el testimoni, aquesta activitat de figuració, constitueix doncs una qüestió essencial dins del debat filosòfic, estètic i polític actual al qual ens estem referint. Pel seminari, com podeu veure en el títol, juguem amb l'expressió històries de vida i parlarem de la vida de les històries per reflexionar no solament sobre la forma que pren el testimoni a través de les pràctiques i de les arts audiovisuals, sinó també sobre la circulació i la transmissió d'aquestes formes, d'aquests relats. Com saben, ha esdevingut molt freqüent enregistrar fílmicament els testimonis per tal de transmetre, comunicar o de vegades simplement per preservar el seu relat, amb aquest afany que sembla que tenim per preservar-ho tot. A ningú escapa que la càmera té la capacitat de captar el gest del testimoni, la mirada, les alteracions de la veu, les seves emocions, i aquesta proximitat afavoreix, sens dubte, la transmissió, o si més no, la facilita. Per la seva sola presència física, el testimoni captat per la càmera marca la contemporaneïtat dels esdeveniments dels quals està donant fe. Quan aquesta filmació es produeix per primera vegada, quan el testimoni testimonia per primera vegada davant de la càmera,
el que capta és un moment molt fort, molt potent, i nosaltres, espectadors, ens convertim immediatament en testimonis secundaris. Per tant, ens fem també, assumim també una responsabilitat. Ara bé, és un gest que també s'ha banalitzat sovint, si podem dir-ho així, pensem en programes televisius o en molts reportatges on es juga amb això de manera indiscriminada per buscar el sentimentalisme i una empatia, una mena d'empatia efímera amb aquest testimoni. Com sabeu, cap representació, fins i tot la més neutra, no és innocent, i en la filmació del testimoni conflueixen d'una manera molt especial una dimensió ètica amb una d'estètica. És un fet que les darreres dècades, i en particular arrel del judici a Eichmann a Jerusalem l'any 1961, i recordem que aquest va ser un judici on les imatges van jugar un paper fonamental, tot el judici va ser integralment filmat i moltes parts retransmeses per les televisions d'arreu. És un fet, doncs, que les imatges filmades a partir d'aquell moment, sobretot, han jugat un paper fonamental en aquesta aparició pública del testimoni i no han deixat de multiplicar-se exponencialment. Això coincideix amb el que Beatriz Sarlo ha anomenat gir subjectiu o era de la subjectivitat, per referir-se al privilegi epistemològic que adquireix el relat de la primera persona en els temps presents. Ara bé, com dèiem, tota representació és una construcció i com a tal pot prendre formes molt diverses, i això ho veurem al llarg de les jornades amb les propostes que ens faran els diferents investigadors i investigadores i també gràcies a les obres que presentaran els artistes i cineastes que passaran per aquí. La manera que podríem considerar més neutra de filmar un testimoni seria mitjançant una càmera fixa, no? Enfocant en un pla continu el subjecte relatant la seva història. És el cas de Hifeng Bing, de Wang Bing, o de Jean Eustache filmant a la seva àvia Odette Robert, Número 0, el 1971, si no m'equivoco. Però existeixen també altres maneres, com per exemple, com quan Arnaud de Palière, en la seva pel·lícula Drancy Avenir, que veurem demà, es planteja com transmetre la memòria del genocidi quan tots els supervivents seran morts, i per això demana als actors, entre altres estratègies, que encarnin els textos, que encarnin els relats llegint-los en veu alta, per situar el record de la Shoah avui, les conseqüències que ha deixat en el nostre present. O quan, per exemple, Susana de Sousa Díaz, en la seva pel·lícula 48, juxtaposa la veu dels testimonis amb les fotografies filmades fetes als detinguts per l'antiga policia de la dictadura portuguesa. Un element fonamental en aquesta qüestió, quan es filma el testimoni, és la qüestió de la distància, és a dir, quina mirada dirigim al testimoni, des d'on li dirigim amb aquesta mirada o com l'integrem, per exemple, en la producció de la seva pròpia representació, perquè tingui alguna cosa a dir o perquè pugui participar en el procés de configuració de la seva pròpia imatge. I això és important per evitar produir identitats immòbils, per no construir víctimes a través de la mirada que els imposa la càmera, d'una determinada manera de filmar. És quelcom que trobem de manera molt significativa, per exemple, en el treball de Susan Meiseles, com podrem veure aquesta tarda. Si ara, per acabar, ens referim a la dimensió ètica d'aquesta filmació, com he apuntat abans, aquesta dimensió ètica consisteix, almenys al meu entendre, en no tractar el testimoni com una simple font, com una prova, sinó més aviat com una traça que prové d'una experiència irrepetible i singular. El testimoni, pres entre la seva funció documental i la seva condició subjectiva, implica forçosament un dilema. La seva veritat, la veritat del testimoni, si és que podem enumerar-la així, té poc a veure amb una veritat objectiva. Si el que intentem és fer coincidir el seu relat amb una visió sobre el passat, per comprovar-ne la veracitat o legitimar-la, és a dir, per corroborar una determinada hipòtesi sobre el passat, aleshores, és probable no només que ens decebi, sinó que almenys al meu entendre l'interpretem erròniament. Portador d'un relat subjectiu i d'una experiència singular, el testimoni té, això és evident, les seves limitacions. Per començar, el seu relat no ens condueix per si mateix a un coneixement històric o a qualsevol coneixement immediat. Per això és tan important saber què cal esperar i què no cal esperar d'aquest testimoni. És a dir, no com extreure la veritat del testimoni, sinó més aviat quin tipus de veritats són construïdes per ell i amb ell i quines en són les conseqüències. Es tracta, fonamentalment, al meu entendre, d'una qüestió de confiança i de construir un espai ètic de recepció, una escolta empàtica
capaç de restituir les dimensions subjectives de l'experiència. Crec, si més no, que aquest és un tema molt important per ser tractat, com també què succeeix quan el testimoni ja no és el de la víctima, sinó el del butxí, el del victimari. Com ens posicionem aleshores? Com pensem totes aquestes qüestions? O com es construeix un espai ètic per l'escolta? O cal construir aquest espai ètic? Són una sèrie de qüestions que seran abordades aquest matí pel Vicente Sánchez Biosca i per l'Arturo Lozano, però abans tindrem la sort d'escoltar la intervenció de la Manuela Morguén, a qui em proposo a presentar sense més dilacions. Els motius pels quals vam demanar a la Manuela Morguén que presentés aquestes jornades, que les obrís, són molts, però m'agradaria subratllar-ne dos. En primer lloc, tenia moltes ganes de començar amb la contribució d'algú que no forma part del món acadèmic i que, per tant, el seu relat no correspon amb aquest tipus de format. És algú que ha tractat al llarg de tota la seva trajectòria com a creadora de recollir, visibilitzar i donar una forma als relats, a les històries d'aquelles persones que no sempre tenen un espai des d'on fer-ho, un espai de representació. Algú, doncs, que ha pensat les qüestions que ens ocupen en aquest seminari des de la pràctica artística, des de la producció de textos literaris, de performance, d'instal·lacions artístiques i també de pel·lícules com les que veurem aquest vespre. De seguida, la Manuela Morguén es va mostrar molt entusiasmada amb aquesta idea, malgrat es tractés d'un repte per ella, ja que, com dic, és un format que li és una mica estranger, de manera que voldria reiterar el seu esforç i el seu coratge. I en segon lloc, també volíem que fos ella qui obrís aquestes jornades. Volíem que fos ella perquè tracta per anclar les jornades, diguem, en la més candent actualitat, des d'una perspectiva arrelada i compromesa amb el present i que totes ens toca de prop amb més o menys intensitat. És clar que totes les intervencions que tindran lloc aquests dies es produeixen des del nostre present, evidentment, però si bé moltes d'elles tractaran de conflictes passats que segueixen tenint les seves conseqüències avui, es parlarà de la Shoah, es parlarà del genocidi de Cambodja, es parlarà de la dictadura portuguesa, els darrers treballs de la Manuela Morguén aborden una realitat immediata, recullen una sèrie de relats que estan sent produïts ara mateix, avui en dia, que són els de les persones migrants i desplaçades. És per això que aquest vespre, a les 9:30, es projectaran les seves dues pel·lícules, com he dit, Another World i Je m'appelle, je demande la lune. Res més, us deixem amb la Manuela i us voldria agrair abans una vegada més el fet d'haver estat aquí, els que heu vingut per presentar, per compartir les vostres propostes, alguns des de l'estranger, i també pels que esteu aquí escoltant amb ganes de dir-hi la vostra, imagino. Dic que estem molt contentes de poder tenir un esdeveniment així a Barcelona i que esperem que sigui l'ocasió de xerrar i de discutir sobre qüestions que ens interessen. Moltes gràcies. Gràcies, Marina. Merci, Marina. Una toute petite question pràctica, seulement. S'il vous plaît, tout le monde, il faudra signer aussi à l'entrée, chaque jour, pour les séances. S'haurà de signar un paper que tenim aquí d'assistència, si us plau, tots esteu inscrits i inscrites. I després, a la pausa, el coffee break, serà aquí dalt, aquí baix al pati, però a l'hora de dinar serà al pis de dalt. O sigui, no us disperseu massa i pregunteu també, òbviament, al nostre equip, al Ricard Conesa, a la Fernanda, a les traductores de la Sílvia Palà i a l'Oriol López i l'Àngels, que ens han ajudat a organitzar aquest gran col·loqui. Gràcies, Ricard, i gràcies, Marina, sobretot, gràcies per tota la teva feina. Perdoneu-me.